Hola, en aquest vídeo anem a veure un exemple molt senzill en el que crearem un quadrat. Primer que tot, farem que l'escarabat es mogui dos passos i que ja des del principi comenci a extruir, que seria a soltar material sòlid des de la impressora 3D. Si fem la prova, veiem el resultat que obtindríem. Ara millorem un poc l'algoritme posant un reinici per tal que l'escarabat cada vegada que executem el programa arrenqui des del principi i s'esborra tot el que ja està fet. I ara el que farem serà, el costat del quadrat serà de 3 passos i després de fer 3 passos ha de girar 90 graus. Això haurà de fer-ho repetidament durant 4 vegades. Posem aquest bloc de repetició 4 vegades i aquest seria el resultat.